Els detalls de les festes d'altura es desgranen amb comptagotes. Ahir es va desvelar el cartell. Es van presentar 52 obres al concurs i la guanyadora i autora del cartell és la il·lustradora Roser Matas. Hi apareixen els gegants que estampen en pintura blanca i amb la seva pròpia imatge les banderes que ornamenten els carrers de la ciutat. Fa uns anys que vaig arribar aquí a Olot i el que més em va impactar va ser que a la majoria de les famílies tenien com un amor incondicional per la faràndula. El cartell també és un homenatge i record a l'Escola d'Art. La il·lustradora de Riudarenes va cursar un taller de gravat a l'escola quan va arribar a Olot ara fa 5 anys. Pensant en l'acció que havien de fer els gegants, vaig pensar, ostres, podria fer-los que estampen les banderetes que estan penjats al carrer. Els olotins ja coneixen els grups que tocaran per festes al cartell, però encara queden secrets ben guardats per explicar. Ei, i la setmana que ve, el pregoner o pregonera. Un cop es presenti el pregoner o pregonera, començarà definitivament el compte enrere per les festes d'altura.